Molt bon dia a tots i a totes i a tot el poble de Castalla. Avui ens trobem ací perquè, com tots sabeu, són vísperes ja pràcticament de l'anunciament de les nostres festes navidenyes. En unes setmanes estarem involucrats en el que és aquest Nadal, per a que totes les famílies disfrutem potser enguany d'una manera prou diferent per tot el que està passant per el Covid, però bueno, nosaltres tenim que seguir endavant, en el que és en esta forma de viure nova, i avui el que anem a presentar és una campanya nadalenca per lo que és el recolzar a l'hostaleria i al comerç de Castalla. Este comerç de Castalla i esta hostaleria, que no som les únics que estem vivint este Covid, de saber que han sigut mesos molt durs per a ells i que el que ve d'any i l'entrada de l'any que ve també va ser prou durs. Entonces, la solució, el que nosaltres, el reto que era des de l'Ajuntament, era ajudar-los en que aquesta campanya de Nadal siga diferent a altres anys. Com tots sabem, tots els anys tenim una fira de Nadal on els comerços participen per ofertar els seus productes, i enguany no la tenim perquè no ens ho permetís els temps que estem. Entonces, el que sí que s'ha fet és anem a fer aquesta campanya, però des de dins, des de les comerços. De quina manera? De la manera que des de l'Ajuntament s'ha contratat a una empresa, que són les que tinc jo al costat, una és Nereida i l'altra és Vero, que elles van a fer la part del treball, i el que va fer és gravar uns vídeos des de les comerços i que les comerços oferten els seus productes per a poder demostrar-li al poble de Castalla què és el que té el comerç i l'hostaleria de Castalla. Estan arrematant ja de fer els últims vídeos, i a partir d'ahir elles ara després també explicaran un poquitiu en què consisteix, què és el que han preparat, què és el que està fent-se, però nosaltres des de la regidoria de comerç sí que veiem que enguany, més que mai, aquest comerç i aquesta hostaleria necessitava del recolzament nostre, perquè jo sempre ho he dit, que un poble que no tinga els seus comerços i la seva hostaleria és un poble mort. Castalla estem en una bona ubicació en el que és la província d'Alacant i creiem que ara més que mai tenim que donar-li aquest apoyo. Entonces sí que vull fer un cridament a tots els castelluts i castelludes del nostre poble, que són ara unes setmanes que tenim la nostra campanya de Nadal i volem que invertisquen en aquests comerços que tenim locals, que tanta falta les fa, i crec que tenim una varietat molt gran de comerços per a que puguen fer les compres ací i que siguin el mínim de fer compres fora. Jo no estic dient que no es facin compres fora, perquè també es tenen que fer, perquè tots tenen el dret, però crec que tenim un comerç molt variat on així es poden fer aquestes compres. Nosaltres, des d'ací de l'Ajuntament, hem posat que este Nadal Castalla serà, que millor, el nostre centre comercial. No fa falta millor anar a buscar centres comercials, perquè així tenim el nostre centre comercial. Ja sense més, dir que nosaltres estarem sempre ahí per a poder ajudar-los en tot el que puguem. Elles vaig a passar-los la paraula tant a Nereida com a Vero perquè ens expliquen quin és el projecte que portem endavant en el que és aquesta iniciativa del comerç i de l'hostaleria, i també dir que des de l'Ajuntament anem a facilitar-los a tots els comerços i hostelers de Castalla una moqueta per a que la gent, quan vaig a passejar, o qualsevol altra gent del poble o de fora ens visite, que sàpien o que tinguin ubicats que on hi hagi una alfombra roja hi ha un establiment o un comerç allí. Entonces, sense més, vaig a passar-los la paraula a elles i elles vos explicaran el projecte que conjuntament farà uns mesos estem treballant elles i l'Ajuntament de Castalla. El lema principal de la campaña es ese, que este año Castalla es nuestro mejor centro comercial, y es que recurrimos a los centros comerciales porque disponen de todos los servicios y no nos damos cuenta de que aquí lo tenemos todo a pie de calle.
La idea es esa, que seamos conscientes de que todo lo que necesitamos para disfrutar de estas fiestas lo tenemos aquí, en Castalla. Para ello se han trabajado en 4 líneas de trabajo. La primera de ellas se ha centrado en la decoración local. O sea, la Navidad lo que más la caracteriza son las luces, la decoración, el color, el brillo, y este año más que nunca, que las cosas están un poquito complicadas, pues hemos pensado que sería buena idea que entre todos creáramos ese ambiente navideño. Para ello se ha preparado para los comercios un concurso de escaparates y decoración local en el que optarán a 3 premios, el primero de 150, el segundo de 75 y el tercero de 50, y se consistirá en eso, ¿no? En decorar sus locales y escaparates, hacernos llegar las imágenes, se publicarán en Facebook y la gente será la que vote cuál ha sido su escaparate o su decoración favorita. Una vez hecho el recuento de votos, pues se entregarán los premios a los ganadores. Y bueno, es una forma también de incentivarles, de motivarles a que decoren, a que aparezca ese espíritu navideño que este año lo necesitamos más que nunca. En esta línea también se propone que los niños, bueno, y los no tan niños, quien quiera participar, elabore manualidades sencillitas de decoración para que con todo eso decoremos el pueblo, que sea un trabajo de todos y que todos fomentemos que este año sea un año especial dentro de la situación en la que nos encontramos. Para ello se habilitarán cajas en la biblioteca y en la oficina de turismo donde los participantes, quien quiera hacerlo, pueda entregar los detallitos que están haciendo, pues una guirnalda o alguna bolita, lo que les surja. No tiene por qué ser nada caro, es más pues un sábado de manualidades y colaborar a que la decoración sea entre todos. Vale. La segunda parte de la campaña es un pasaporte navideño, es lo que se ha conocido tradicionalmente como la ruta de la tapa en otros años. Este año se ha adaptado al comercio también. Entonces, la idea es que en los comercios encontrarán pequeños pasaportes que se rellenarán a través de sellos. Es decir, cuando tú haces una compra en un comercio, ese establecimiento te sella y cuando consigas los 6 sellos optas a premios que son lotes de productos de los propios comercios locales. De esta forma lo que hacemos es que al recibir tú ese premio vuelvas a tener que consumir en ese establecimiento y si no lo conoces, darle una oportunidad de conocerlo y si lo conoces, pues disfrutar de sus productos que seguro que les encantan. Cuando tengan el pasaporte relleno lo tendrán que entregar en la oficina de turismo y el sorteo se hará el día, dijimos, 8, el día 8 de enero, para que dé tiempo a que la gente haga todas sus compras navideñas y lo depositen en la urna. Le paso la palabra a Vero, que va a explicar las otras 2 líneas. Bueno, buenos días. Bueno, yo soy Verónica y bueno, voy a explicaros un poquito por qué hemos optado a hacer los vídeos que estamos realizando ya desde la semana pasada y esta semana. La manera más fácil, ¿no?, tras vivir lo que hemos vivido, que ha sido muy duro, era pues hacerlo de una manera divertida. No podemos salir a la calle, no tenemos los comercios en la calle, pero sí que hay otras alternativas. Entonces, bueno, pues en el cartel, por ejemplo, hay un elfo que es representativo, ¿no? Pues nosotros también tenemos nuestro elfo que se llama Elfi, y Elfi va visitando cada comercio y cada bar o cada restaurante. Es una manera súper divertida para nosotros y luego ya el feedback que hemos recibido, porque la verdad que cuando el que está en su tienda, ¿no?, o en su establecimiento y recibe al elfo, tanto para los pequeños como para los adultos, es una alegría. Entonces, mostrar de esta manera que los productos que más quieren reflejar, pues la verdad que es una alternativa que creemos que va a gustar tanto como a nosotros. Eso por un lado. Por otro lado, la difusión, no nos quedamos con los vídeos y ya está, la difusión se hace a través de Facebook, que es un medio al que muchísima gente está a diario, que consumimos todos, y es una manera, pues, a día de hoy es que creo que es complicado llegar tan fácil y tener tanto alcance con este medio. Entonces es, pues al final, coger todas sus oportunidades que nos ofrece este medio. Entonces, no hay campaña en la calle, pero hay campaña en la red social y lo vamos a hacer pues de la mejor manera y que la gente pueda ver los diversos productos y servicios que ofrece la localidad de Castalla. Bueno, com heu vist, tenim una varietat de projectes per a lo que és el comerç local
Hem apostat enguany per aquestes línies de que la gent del poble de Castalla puga gaudir de tots aquests productes que tenen tots els establiments i tots els comerços, conforme han explicat elles. Les línies a seguir serà el concurs d'escaparate, que sabem que tots els anys tots els hostelers i tots els comerços en les èpoques de Nadal les escaparates estan espectaculars. No és, vull dir, és un concurs per a participar, no per a que vagin a gastar-se ninguna barbaritat, sinó que el que fan tots els anys adornant les seus escaparates, que enguany puguen participar i que tinguin un premi per a poder la gent del poble, vull dir, un premi per a que la gent del poble de Castalla pugui gaudir d'aixòs escaparates tan xulos. Conforme explica Vero i Nereida, enguany ho portem tot a lo que són les rets de lo que és tant televisió com ràdio, com per exemple les webs, per exemple el Facebook, i volem donar difusió tant comarcalment com provincialment. Que això és el que va fer-se perquè la gent vegi els productes que hi ha en Castalla. I després el del passaport és una cosa pareguda a el que fem en novembre, que és la ruta de la tapa, però ho hem incluït ara a fer-ho a lo que és el comerç i l'hostaleria. Pràcticament funciona de la mateixa manera, que siguin majors de 18 anys, que tenen que omplir les 6 quadrets. Com veureu, en les bases ho posarà, tenen que omplir 2 d'hostaleria i 4 de comerços. Quan ho tinguem ple, hi haurà una urna en l'oficina de turisme i el dia 8 es farà el sorteo. En breu direm on es posaran tots els productes exposats de tots els comerços que aportaran aquests productes per al sorteig i direm quants lotes hi haurà. Calculem que hi haurà entre 4 o 5 lotes per a poder fer aquest sorteo. I sense més, sí que m'agradaria fer un cridament al poble de Castalla, que ara més que mai el comerç mos necessita, l'hostaleria mos necessita. No és de veres que no volem aglomeracions per l'època que estem, però si a partir d'esta setmana que ve comencem ja a fer les nostres compres navidenyes i més en el nostre poble, al final serà un poble atractiu, un poble viu, i no serem un poble que siga pràcticament un poble mort, que això és el que ni l'Ajuntament volem ni el poble de Castalla volem. Així que animeu-vos a que estos Nadals Castalla siga el millor centre comercial, la ciutadania i tots nosaltres. Moltíssimes gràcies avui per estar així a les mitjans de comunicació. Sobretot agrair l'esforç també que els comerços estan fent, que el projecte que les han presentat l'altre dia les va agradar, estan recolzant-nos un muntó dient que les agrada esta campanya, estan participant molts d'ells i res més, a veure si tenim un bon Nadal per a tots. Moltíssimes gràcies.